Pels qui acabeu d'arribar a Barcelona, pels qui encara no heu sortit de Barcelona i pels que us hem quedat a Barcelona, aquestes són les recomanacions per aquest cap de setmana. De teatre, anar al Teatre Maldà a veure com cantar Sobreviviré sense que t'exploti el pulmó. És una història que està molt ben tractada, que parla a través d'un diagnòstic que et donen amb una paraula super desconeguda, com de sol et pots sentir perquè ningú entén el que t'està passant. Molt interessant. I de cinema, a la Filmoteca de Catalunya hi ha el cicle de François Truffaut, on podrem veure l'obra de Truffaut, el seu amor al cinema, la manera d'entendre i de viure la vida, no? Amb les seves obres, les seves pel·lícules com Jules James, La piel suave, la núvia vestida de negre. A disfrutar del cicle Truffaut. I d'exposició us proposem que aneu al Foto Col·lectània a veure l'art de navegar i com perdre's en un món d'imatges. És una exposició de fotografies on hi ha molts artistes internacionals on ens ensenyen el paper transformador de la fotografia i els canvis a través de les xarxes, a través dels videojocs, com les imatges han canviat, com la manera de presentar la imatge. Realment és una exposició que val molt la pena anar-la a veure. Esperem que tingueu un bon cap de setmana i sobretot, a disfrutar. Pels qui acabeu d'arribar a Barcelona, pels qui encara no heu sortit de Barcelona i pels que us hem quedat a Barcelona, aquestes són les recomanacions per aquest cap de setmana. De teatre, anar al Teatre Maldà a veure com cantar Sobreviviré sense que t'exploti el pulmó. És una història que està molt ben tractada, que parla a través d'un diagnòstic que et donen amb una paraula super desconeguda, com de sol et pots sentir perquè ningú entén el que t'està passant. Molt interessant. I de cinema, a la Filmoteca de Catalunya hi ha el cicle de François Truffaut, on podrem veure l'obra de Truffaut, el seu amor al cinema, la manera d'entendre i de viure la vida, no? Amb les seves obres, les seves pel·lícules com Jules James, La piel suave, la núvia vestida de negre. A disfrutar del cicle Truffaut. I d'exposició us proposem que aneu al Foto Col·lectània a veure l'art de navegar i com perdre's en un món d'imatges. És una exposició de fotografies on hi ha molts artistes internacionals on ens ensenyen